avui és dia 20 d'agost de 2018. Dia número 32 que està la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, tancada aquí a la presó de Mas d'Enric. Ja vam dir un dia que els dies són setmanes, les setmanes són mesos i els mesos són anys. Ja ha passat un mes, ja han passat molts anys. No oblidem ni perdonem, ni seguirem de lluitar per treure-us d'aquí dins. Salut, justícia i república. Presos polítics! Llibertat! Presos polítics!